Després d'estar una mica de relax a la platja i Fati. I bueno, aquí estem a l'estació de taxi Brus, esperant el que s'acabi de carregar i marxem amb aquest camió. Amb les gallines a dalt. No? Ja hem contractat el tour i demà visitarem el Parc d'Eixal. Ja ho tenim tot planificat. I ara demà ens hem quedat aquí a les 6:45 i bueno, haurem de caminar tot el dia, 8 hores. Morirem amb aquesta calor. Amb la calor que fa, però bueno, hi ha 2 piscines naturals que ens podrem banyar. Però bueno, ara anem a descansar una miqueta i a veure el poble. Bueno, hem descobert que no ens ho esperàvem, que hi ha piscina i tot. A la Lonely Planet deia que hi havia piscina, però que estava sempre buida, que algun dia l'omplirien. I resulta que està plena. Anem a la piscina. Tenim piscina aquí al mig. Això és un oasis. I bueno, aquesta és la piscineta de l'hotel, que quan ens costa aquest hotel? 10 euros la nit i amb aquesta piscineta, aquí al mig del desert. Ai, que no toco. Ara l'aigua està una mica bruta, però bueno. Després de banyar-te al riu, ara em vindràs a dir que aquesta aigua està bruta. No me'n fio ja. Que no toco. Ah, m'ha entrat una rampa al dit del peu. Jo no toco. Carinyo, m'estic embarassada. M'estic embarassada. No para de demanar.